administrativa. Jaume Matas va parlar de l'increment del pressupost del velòdrom Palma Arena. La llei estableix un procediment on tu pots pressupostar un projecte, la llei de contractes de l'Estat, pots pressupostar un projecte en 40 que te pot costar 200, sempre que ho facis legalment i que ho justifiquis. Per llei, augments de pressupostos superiors al 20% impliquen uns tràmits administratius determinats. En el cas del Palma Arena, segons el director de l'advocacia del govern, el pressupost va pujar més d'un 100% de manera il·legal. Jo l'únic que he pres són responsabilitats polítiques. Ningú ni ha dit en totes aquestes declaracions que s'han produït, ni ningú podrà dir mai que el president del govern va prendre una sola decisió administrativa. Segons els arquitectes que acabaren el Palma Arena, l'expresident els va telefonar perquè es fessin càrrec de l'obra. La pròpia cap de gabinet de Matas, durant el projecte, l'assenyala com qui prenia les decisions importants de la construcció. A ningú se li ha dit mai que faci aquest projecte a costa de qualsevol cosa i en contra de... Això és mentida, no se pot dir, perquè és que, a més, ningú ho podria fer. Els arquitectes a qui Matas encarregà acabar l'obra declararen que Matas va pactar personalment pagar un 30% més a Construcciones y Contratas per acabar el Palma Arena a temps. L'única manera que té el senyor Matas en aquests moments de defensar el seu bon nom és que davant la justícia demostri que tot aquest patrimoni que va acumular durant la passada legislatura ho va fer per vies legals. Això ho ha de demostrar davant la justícia. No ho ha d'anar a comptar davant d'una càmera de televisió. Molt poc convincent o pràcticament gens que fins i tot en algun moment jo se va atrevir a contradir fets que fins i tot a dir, diria jo, alguna mentida per... No sé si amb intenció ell pretenia justificar-se davant la societat, fer peneta o que els ciutadans el declaressin i no sempre, ja que ell diu que l'han declarat culpable, crec que no ho va aconseguir, que encara, a mi encara me va indignar més. Qui ha de dir si se creu o no se creu en el senyor Matas són els jutges. I després cada ciutadà traurà les seves pròpies conclusions de l'entrevista. Com a responsable d'un partit polític no entraré a fer valoracions ni a dir el que crec que hauria d'haver dit. Explicacions que Jaume Matas un moment va donar, tampoc, a mi no me van quedar molt clares, però en qualsevol cas sí que vaig veure un home que estava, en fi, explicant la seva veritat i la seva versió de les coses. Jaume Matas ha pagat la meitat de la fiança amb una transferència del Banc de València. L'altra meitat l'ha transferida la Caixa d'Arquitectes, però els doblers també venien de l'entitat valenciana, segons un comunicat de la cooperativa. El conseller delegat del Banc de València és Domingo Parra, company de facultat de Matas. El president, José Luis Olivas, va ser el màxim mandatari de Bancaixa, on fa feina el cunyat de Matas, Fernando Areal. També va ser conseller de la Generalitat amb Eduardo Zaplana. Fins i tot el va substituir com a president durant uns mesos. Zaplana ja ha reconegut la seva amistat amb Matas i la seva dona. Tot això indica, segons Esquerra Unida, que el Partit Popular té influència en algunes entitats bancàries. Els socialistes demanen explicacions directament a Mariano Rajoy. Ens sembla un indicador d'un cert nivell d'implicació del Partit Popular a nivell d'Estat o al manco d'algun dels seus membres. Cal recordar que el Banc de València és una filial de Bancaja i el president de Bancaja està proposat a proposta del senyor Zaplana, amic personal de Matas i exdirigent com ell de l'època de Nandar. El señor Matas no solo tiene él muchas cosas que explicar, sino también quienes le ponían de ejemplo hace muy poco tiempo. Quiero recordarle que el señor Rajoy no solo pasaba sus vacaciones personales con el señor Matas, sino que además llegó a decir que quería para España lo que se estaba haciendo para Baleares. Des del PP desvinculen l'aval presentat per l'exministre de la formació al País Valencià. La portaveu del partit al Parlament, Soraya Sáenz de Santa María, assegura que és una pràctica habitual dels bancs.